benvinguts un dijous més. A més, avui és un dijous molt especial perquè és dia 12 d'octubre. Ha estat un dia de festa per tothom, ja que és el dia de la hispanitat, un dia en el qual tots els espanyols ens sentim, si més no, encara més patriotes. Però, clar, avui ha estat un dia de festa i quina millor manera d'acabar aquest dijous que no hagut d'anar a fer feina que aquí, precisament, en la nit de Bauxa, en un espai que sempre està replet de festa, de sorpreses, de curiositats, i que sempre té coses noves per oferir-nos. Idò, avui vespre acabam aquest dia de la hispanitat aquí. Quedin-se amb nosaltres durant aquestes quasi dues hores de rigorós directe en el qual els oferirem tot el que avui vespre hem pogut fer. Perquè, clar, ja saben, avui ningú ha volgut fer feina i l'equip també ha estat manco, acabant d'arribar i com aquí sempre passa, tot serà una mica improvisat, fresc i divertit. Com, per exemple, el fresc sempre improvisat i divertit, el que se troba allà dalt, perquè, clar, vostès no ho veuen, però com cada dijous, per allà dalt, passàtic, que en Jaume va a corrència de fer un àtic aquí, un plató de televisió, ja en té muntada qualcuna. Mem, jo veig en Toni. Toni, Mem, què fas tu allà dalt avui? Mira, nena, ¿qué te parece la Bahía de Palma? Muy bonita, Toni. ¿Te gusta? Pero solo la veo de noche yo. Soy muy nocturna. ¿Te gusta la Bahía de Palma de noche? De noche. Pues había una canción que lo decía Andaluza, decía Bahía de Palma, aquel resplandor ya va como ve, tu alma es mi alma. Ni Bahía, hombre. Buenas noches. Buenas noches. ¿Pero Bahía de qué? ¿Bahía de qué? ¿Tú qué haces aquí, Meva? Yo le he enseñado el piso. ¿El piso es mío? Yo soy la inquilina. ¿Y tú qué me enseñas piso aquí, ni pisos? No hemos quedado que yo vendría a buscarte hasta ahora. Yo es que no sé qué. Oye, aquí te estaba esperando yo. ¿Tú me estás esperando con este, sí, con este pajarraco? Un momento, usted me ha dicho que estaba sola. Sí. Pero cuidado con este, que este está comprometido. Tiene un montón de hijos. No ¿y qué te crees tú que tienes que venir a este niño tan joven aquí? Para, no le digas que yo aquella vegada que tu madre no lo digas, no va a decir. Y dime, si no te dices play, ¿eh? No será gros. Yo vengo aquí porque vamos. ¡Ay! Es que mira, es que una se va a comprar y bueno, ¿y esto qué es, un jorgorio? He venido a arreglarte la tubería. Y yo a verla, ella sería el del piso. Ay, mira, pero... Bueno, te he dicho que no entre gente en casa si yo no estoy. Y estos son gente, y no muy buena precisamente. Tita. Porque, no, ni Tita, ni Tito, tita. Ni no. Siempre no, no, tita, no, siempre, no. Siempre. Yo he encantado solamente Bahía de Palma, ese me ha interrumpido. Y... Además, contigo tengo que hablar. ¿Tú cuándo has venido? Yo muy pronto por la mañana. Uy, tan claro. Pronto que te fuiste pronto y vuelves pronto. Claro. Yo me iré, después ya quedaremos y tú no sé qué puñetas para de quién me va, porque quién me va no es de esa. Me voy. Aquesta idea que va tenir en Jaume de muntar un pis a un plató de televisió, jo no sé com acabarà aquesta història, però només pot acabar d'una manera i en malament, perquè a més en la boda de na Trini se n'està liant una. Bé, abans que res, vull saludar avui vespre el nostre públic que mos acompanya, que tots ells venen del Centre Regional d'Aragó. Molt bon vespre a tots, com estan? Però a més d'això, tenim moltes coses per oferir-vos avui vespre. Mirin, per exemple, tindrem música, bona música. Tindrem música, a més, espanyola i, a més, d'Aragó. També tindrem art, perquè tindrem a nosaltres un genial i jove artista que té unes obres pictòriques realment impressionants. A més, també tindrem el nostre espai d'artesans, allà on coneixerem de quina manera se fan els licors. Però també tindrem el nostre espai de sexe. Avui amb un tema ben interessant en Anna Mari Madrid. També parlarem de cinema, del món d'escom... I, a més, una altra setmana tornem a tenir l'espai d'audiogram, en el qual volem posar en el seu abast totes aquelles mesures per tal que la seva oïda estigui en perfecte estat. També recordar-los que tenen un val de descompte una setmana més per les tres primeres persones que cridin, de ni més ni manco que 250 euros. Així que ja poden començar a cridar, apuntin més telèfon d'audiogram, que és el 971 75 95 82. Si criden en aquest telèfon, els hi resoldran totes les dubtes que puguin tenir damunt s'oïda i, sobretot, fer una revisió. I ara a mi m'agradaria saludar ja en el nostre públic, que per això el nostre company, en Jaume Llau, en vespre. Jaume, avui no te n'oblidis, les pilars, eh? Les pilars, avui els hem de felicitar, que fan avui la seva onomàstica. Aplaudir-los.